només dels participants, o anar a la biblioteca, preguntar a la bibliotecària, o sigui, que siguin ells també els que busquen els recursos d'on aprendre aquestes coses. Després, a partir d'ahí, ja n'hi ha uns processos més, diguem, més abstractes, com és l'elaboració d'un índex, com és l'elaboració l'índex de l'organització i la realització del projecte, o l'escriptura de tot el que has après, que en aquests casos moltes vegades pot quedar semilaboral. Després parlarem de les dificultats que hem tingut més. Però un projecte de treball a nosaltres ens va donar com una cosa que tenia uns passos a seguir. El primer pas era l'elecció, després l'exploració de les idees prèvies, després passar a fer un índex, de l'índex a buscar la teoria i així acabar el projecte. Després comentarem les dificultats que ens vam trobar en aquest aspecte. Bueno, dificultats en vam tindre moltes, després les especificarem un poc, de manera que va arribar un moment en què, perquè és que el que vull és que vegeu un poc la trajectòria del grup els diferents temes, ja que ens centrem. Va arribar un moment que ja no sabíem si estàvem fent projectes, activitats globals, perquè ens faltaven la meitat de punts, en fi, teníem moltes dificultats. I en aquest moment, d'alguna manera hem incorporat a la nostra tasca el tema dels projectes, no en tots els grups ni en tots els xiquets, i el tema del llenguatge escrit. I clar, com quan canvies el xip, el canvies per a tot, no només per a una cosa, va sorgir la qüestió de que continuàvem treballant les matemàtiques d'una manera que reúna las mismas características, pero con la cual te sientas identificada, hace que la gente se decida a dar el paso de asociarse. Infinidad de colectivos se asocian, vecinos, mujeres, empresarios, trabajadores. Sabido es que pueden hacer bien poco, aunque la Constitución y los derechos humanos concedan unos derechos que todos tenemos, pero que no se llevan a la práctica. Cuando tienes el apoyo de personas que piden lo mismo que tú, es distinto, ya que se trata de que las reivindicaciones benefician a la mayoría. Denuncian las injusticias, el hambre, el abandono, los malos tratos, etc. En estas organizaciones tiene cabida todo tipo de gente y de todos los ámbitos sociales. Están comprometidos porque se dan cuenta de la necesidad y sufrimiento de nuestros conciudadanos en todas las carencias de la vida, culturales, medioambientales, territoriales, de salud, etc. Cuando se pertenece a varias asociaciones, aprecias las diferencias que cada una tiene, ya que no siempre actúan igual. Esto no significa la seva vida professional, però no solament aquesta preparació, sinó la qual que li fa canviar tot el que ell estava fent de la seva pràctica quotidiana. Sense aquesta premissa o aquesta condició final, per a mi no hi ha una verdadera formació. Aleshores, què està passant des de la meva perspectiva com a mestra ara mateix en la formació permanent del professorat? Jo pertany al professorat de primària i la meva perspectiva és posar des d'ahir. Aleshores, jo veig que n'hi ha dos models. Un, que és el que a mi m'agradaria, que és el d'investigació, i un altre, que és el que l'administració en aquest moment està duent a terme. I en aquest moment, i fa molts anys, i jo no sé si continuarà per la mateixa línia. Per a mi l'administració creu que necessita un programa educatiu i, per tant, el que fa és contractar uns experts teòrics que res tenen a veure amb el que es fa dintre de l'aula. Són experts, són teòrics, tenen comptabilitat intel·lectual. Aleshores, no té per res en compte el que puga pensar el professorat que normalment està dins per un aula i que està patint tot el que aquest programa fa. Aleshores, això què fa? Això parteix de l'idea que hem dit a l'inici de que el professorat no pensa. El professorat no té per què molestar-se pensant. No té per què opinar. Són les editorials, els instruments que de veritat van a fer possible que aquest mestre, quan estiga en l'aula, duga a terme el programa que ja havia prèviament establert. Per què? Doncs perquè el programa està ben minuciosament detallat en els textos. Aleshores, el professorat agafarà
els textos, tindrà tot resolt i no tindrà que pensar ni res, i l'administració tindrà resolt el seu problema, que és com dur a terme aquests programes. Aleshores, ahir es crea per inèrcia, perquè li convé a l'administració una mentalitat de professorat. I que avui en dia, malauradament, jo crec que és el que abunda. El professor que pensa, que no pensa, o sigui, que creu que ell no està per a pensar, ell està per a acceptar, ell està per a que li manen, per a que li diguen com té que fer, per a que li diguen, li donen tot fet, i expliquen, doncs mira, m'han de donar cursos, perquè és que jo, si no me diuen com fer-ho, doncs no tinc ni idea de com s'ha de fer. I a més, a mi, els llibres de text, que no me lleven els llibres de text, perquè clar, el llibre de text, ahí tinc tot, a més, tinc hasta l'assessoria de l'editorial, si me descuide, puc demanar a l'editorial que m'assessori com dur a fer-me això. Aleshores, són persones que no reflexionen, que no participen en la seva formació, simplement executen allò que els diuen i són les ferramentes de l'administració únicament. Però a més estan a vostè i estan acomodats a aquest paper. Aleshores, per a mi és molt perillosa aquesta manera de fer-ho, però és la que està fent-se i sense adonar-nos, fins i tot, encara que hem tingut una època en què els CEPs tenien, eren centres de recursos i en teoria va ser un altre estil, de fet sí que hi havia un programa desenvolupat des de dalt. Doncs això, des del meu punt de vista, no és democràtic i no forma persones democràtiques, perquè en última hora el que anem és a formar l'alumnat i l'alumnat que apareix en aquest model de professorat, en aquest model de formació de professorat, per a mi és un alumnat passiu com el seu mestre. Passiu, no reflexiu, no format, perquè clar, què és el que més li importa al professor que està impartint aquest tipus de formació? Des de luego no li importa l'educació, està preocupat per l'educació dels seus alumnes i per formar-los com a persones, sinó que és la instrucció perquè és el que té els llibres de text. Doncs aleshores, per a mi, crec que és greu que continuem reproduint aquest model i que continua reproduint-lo l'administració. I cap a quin model crec jo que hem d'anar? Doncs jo crec que no pot ser un altre que no siga d'investigació, o com se li anomena, perquè jo la nomenclatura del millor no dic la que tocaria. Aleshores, per a mi, en aquest model, el protagonista no és ni l'administració ni les editorials, com era en l'anterior. Metafòric sí, perquè és un signe... Sí, això sí.
todo el cuerpo, dorada de chocolate, toda tu piel soleada, serenidad en el gesto. En los mundos de tu todo me parece tan frágil. Distinto. Paso la página del día. Emoción tan sutil, tan extraña. Has vuelto a venir y no acierto a entender la manera, la melodía salvaje y el eco de tu pena de estar sin ti. Ansiedad de tenerte en mis brazos, sus palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos y en la boca volverte a besar. Tal vez esté llorando mis pensamientos, mis lágrimas son perlas que van al mar, y el eco adormecido de este lamento hace que se presente en mi soñar. Quizás esté llorando al recordarte y retrato con frenesí, y hasta tu oído llegue la melodía salvaje y el eco de la pena de estar sin ti. Y hasta tu oído llegue la melodía salvaje y el eco de la pena de estar sin ti. Recordemos este, gracias, Clambil. Per la vesprada, en una gran calor, buscant tots els racons. Algú d'ací sap el que és un carpinxo? Kyoto. Gràcies. Què vol dir que sense gust, això, gràcies. I m'he donat temps a arribar a tots els llocs. Vol dir que esta rateta me la demanen per ahí. Heu d'aplaudir quan se minitza. Rateta, estate quieta. I saber ser arquitectes. Treballar és una acció, és una cosa que es pot palpar. El soroll, no. Serà. Aunque ho desenganxolaré a les ferramentes de ferro, Posat pedra picant cal. pintures, focs, potinguets, pincells i un... Hem fet que és molt...